Un pal d'electricitat, amb cables inconexes i una caixa d'empalmes, és una cosa prou absurda on refugiar-se. No té per què existir res més. Tot el que no saps de tu se't girarà en contra i t'atropellarà. En qualsevol moment et tirarà per terra i t'amenaçarà amb una navalla. Fes el que puguis quan t'ho diguin. Pots venir i tallar-me una cama, i potser t'escric un altre poema si em fas prou mal. Però potser no, perquè també podria parlar de les mosques, que volen i volen, i ostres, quin animal tan apassionant. Els peixos de la nevera tenen ganes d'anar al forn, i els peixos de la peixera tenen síndrome d'Estocolm i s'han enamorat de mi. Em miren amb ullets de peix i em declaren el seu amor amb petons muts i bombolles que corren per anar a trobar l'aire. Hosti, i si jo sóc dins de la teva peixera? I si aquestes paraules són bombolles que busquen escapar de la presó on em tens? No tenies dret a tancar-m'hi. Que et folli un peix, bonica, que et folli un peix. Hi ha un colom sense un ull i amb un xiclet enganxat a la pota. I se li han trencat els dits. En Guillem ha set una preciosa bombolla de sabó, perfecta i harmònica, però ara la bombolla de sabó es rebenta i l'aigua que la compon cau a terra i fa fang i ara quedarem emmerdats fins a la cintura de fang. Si voleu rebolcar-vos el fang com porcs, romangueu asseguts. Hi ha un petit problema a la plantació, se'ns han mort els esclaus. De cinc en cinc se'n van morint. I a l'Anglada, quan era petit, li vaig robar un parell de croissants, però perquè m'estigués amic, li vaig dir encet al subsaharià. Obligat a estar allunyat de totes les guarderies, és per això que dono pastilles a la sortida de l'ia. Llavors, per ser... Com un científic boig experimentarà i el pobre hàmster intentarà escapar de la pica, però no podràs, hàmster! La porcellana llisca un pilot i si ets un rosegador moll, no escaparàs, hàmster! I tu, Noé, talaràs uns quants pins d'aquests que tens per aquí i construiràs un vaixell molt gran. En direm la arca, voldràs dir una barca. Una arca, sé perfectament què vull dir. Sóc omnipotent, collons. Mira, ja m'has fet pecar. La llesca atipa. La tipa pota. La pota sostén. El sostén falla. La falla...